hem creat el grup cooperatiu Ecos i una d'aquestes cooperatives és Sostre Cívic, que és una cooperativa d'usuaris i habitatge. I què fa Sostre Cívic? Bé, Sostre Cívic bàsicament el que fa és activar patrimoni en desús amb un model d'accés a l'habitatge no especulatiu basat en tinences el que es diu intermitges, que no són ni lloguer ni propietat. I això molt resumit, què vol dir? Doncs, Sostre Cívic busca un patrimoni en desús com per exemple pot ser una masia, pot ser un poble, pot ser una casa entre mitgeres en un poble, pot ser un pis, pot ser una estructura d'un promotor de mitges, pot ser un solar. Qualsevol tipus de patrimoni en desús que des de la cooperativa es vulgui activar amb una forma de tinença que és ni lloguer ni propietat, sinó que les persones el que tenen és un dret d'ús d'aquell habitatge. Un dret d'ús indefinit, transmissible a familiars de primer grau, però diguem no estan hipotecats, és a dir, no tenen ni la propietat d'allò ni és la poca seguretat a vegades que té el lloguer. Llavors la cooperativa el que fa és tenir la tinença del patrimoni. I quan dic tinença del patrimoni vull dir que a vegades la cooperativa pot comprar aquell patrimoni però potser només té un dret de superfície a aquell patrimoni o té una cessió d'aquell patrimoni. A vegades amb una opció compra, a vegades no. O sigui, el que busca la cooperativa és trobar formes de tinença de patrimoni que la seva repercussió de sòl sigui el més baixa possible perquè el cost del dret d'ús sigui el més baix possible. Llavors, per una banda, el que fa és buscar, com deia, patrimoni en desús i, per altra banda, persones sòcies interessades en ser usuàries d'aquests habitatges o espais habitacionals o etc. Aquesta forma de tinença de l'habitatge entre el lloguer i la propietat és una forma que en realitat no és que ens hem inventat nosaltres, ni molt menys, sinó és una forma que funciona des de fa molts anys a altres països nòrdics, sobretot, també a Canadà, a Uruguai, de forma que, com veieu aquí, hi ha països com Copenhague, capitals com Copenhague, Dinamarca, que el 30% del parc d'habitatges és d'aquest tipus. I quan dic parc d'habitatges, vull dir des d'aigualdees fins a pisos, fins a tot un gratacel i tot que hi ha. És a dir, són models que fa molts anys que funcionen i que tenen una implantació normalitzada, diguem. A Alemanya, per exemple, hi ha més de 2 milions d'habitatges amb aquesta forma d'accedir, amb aquesta forma de ser usuari de l'habitatge. Llavors, com es deia, en resum, el que busca aquest model és entendre l'habitatge com un bé d'ús, és a dir, com una cosa que pot ser teu tota la vida però sense necessitat d'estar hipotecat o ser-ne propietari, el pots transmetre, és a dir, no és una compra-venda que està gravada en un 10% quan tu fas una transmissió, quan fas una compra-venda, sinó que és una transmissió, i per tant això també té certes avantatges. I bé, bàsicament, així molt resumit, la forma del model és aquesta entrada inicial, que depèn de cada tipus de projecte, no és el mateix rehabilitar, construir nou, que entrar en un pis que ja està per viure o en un edifici que has de fer poques reformes, una entrada inicial retornable i una quota mensual periòdica. Llavors, com està organitzada la cooperativa així molt... Ara aquesta part intentaré passar-la una miqueta ràpid perquè s'entenguin uns quants conceptes i després hi ha més preguntes, doncs ja anirem aprofundint. Llavors, la cooperativa Sostre Cívic és una cooperativa per fases, que es diu, és a dir, cada projecte que té és una fase, i la cooperativa està organitzada per una assemblea general, per un consell rector i per un reglament intern, com qualsevol cooperativa. Però a més, cada una de les fases, cada un dels projectes, té la seva... Algú ha tancat la porta quan... Sí, faré que... Deixem-ho així la gent pot. Llavors, cada una d'aquestes fases, que és el projecte de cada grupet de gent, alguns es coneixen prèviament, altres s'han conegut amb el temps, amb el procés, cada un d'aquests projectes té la seva assemblea de fase, des d'un punt de vista, aquests noms són els noms jurídics, però assemblea de fase, que és la comunitat, el seu consell rector, que és els càrrecs que decideixen aquell grup de gent, i el reglament intern, que és la manera
de plasmar per escrit el funcionament de com es vol funcionar. Per exemple, aquí a Barcelona hi ha una fase que el seu reglament intern diu que tot es decideix per assemblea i consens. I ja està, aquest és el seu reglament intern. En canvi hi ha una altra fase que té un totxo de 20 pàgines que diu que aquí esmorzarem a tal hora o aquí. Això depèn de la forma de viure cadascun dels projectes. Llavors, aquest funcionament, diguem, per fases, i amb una mateixa cooperativa el que busca són diverses coses. Una és facilitar ja l'existència d'una cooperativa, per tant hi ha projectes que a vegades engeguen però no arriben a bon port, a vegades per temes d'habilitat econòmica, a vegades perquè la gent es baralla, a vegades perquè necessiten més temps. Llavors, aquest procés no cal crear una nova cooperativa, no cal fer tot el que implica a nivell de costos i de comptabilitat de la nova cooperativa, ja existeix un paraigües perquè així sigui. I després també, a l'estar en una mateixa cooperativa, es produeixen ajuda mútua, es produeixen ajudes entre els diferents projectes, tant econòmica com física, diguem. I després també, important, i és una de les coses que nosaltres diem, nosaltres, a la cooperativa, diguem, tots els socis, si ens hem apuntat a aquesta cooperativa o som socis d'aquesta cooperativa, és perquè pensem que el model d'accés a l'habitatge ha de ser no especulatiu. És a dir, la cooperativa no és una cooperativa que al cap d'uns anys es pugui vendre aquest habitatge. La cooperativa el que busca és que les persones siguin usuàries de l'habitatge, ja sigui un any, tota la vida o transmetre-ho. Tu, si vols, pots, diguem, marxar i se't torna l'entrada inicial més IPC, més millores que hagis fet, però diguem, no hi ha una compra-venda de l'immoble, sinó que aquest dret d'ús que tens es transmet a través de la cooperativa. Llavors, clar, un projecte similar que va començar a Madrid als anys 70 i pico, la cooperativa Travenco, que va crear una cooperativa de lloguer i després en va crear una altra, als anys 80 i pico, allò que era, entre cometes, les afores de Madrid, no tan afores, al cap d'un temps, als anys 80 i pico, això valia molts diners, ja no eren les afores de Madrid, i això no és Dinamarca ni Alemanya, i la gent, i el boom de l'immobiliari, la bombolla, la segona cooperativa va dir, ostres, doncs ens dissolem i ens ho venem tot, no? Ens dissolem i ens venem tot, i a cap d'un... Això va passar, i m'ho explicava el fundador, i a més vam fer una assemblea mentre ella estava de vacances, i al cap d'uns 6 mesos es va dissoldre l'altra. I aquell grup de gent inicial que volia fer una cooperativa de lloguer va desaparèixer el projecte. Llavors, en aquest sentit, hi ha moltes decisions, o quasi totes, que estan regides per cada una de les fases, és a dir, el seu reglament intern propi, com viu cadascú és cosa seva, però, per exemple, la dissolució d'una fase, és a dir, d'un projecte, com seria Solanell, aquesta dissolució, imaginem que al costat de Solanell posen a Las Vegas, i allò val molts diners, pistes d'esquí, llavors allò comença a val molts diners, doncs la gent diu, ostres, això m'ho ven i me'n vaig a un compro un xalet a la Viella, amb piscina i no sé què. I dius, bueno, doncs no, la cooperativa no vol això, per tant aquesta dissolució depèn, per exemple, de la cooperativa general. És a dir, hauria d'estar, tots els projectes haurien d'estar d'acord que es dissolgués. I si això passa, que tothom està d'acord que tot es dissolgui, és perquè ha de passar, i ja està. Però aquest és l'altre motiu de la reflexió de la plasmació de la cooperativa per fases. Bàsicament, la gent que està interessada en algun dels projectes, aquí estem parlant ara d'un concret, que és la rehabilitació o reviure un poble, que és molt concret, però altres socis estan interessats en altres tipologies d'habitatge o de formes d'habitar. Aquesta gent el que fa és soci expectant. Soci expectant a través d'una aportació de capital única i retornable de 100 euros, és a dir, aquella persona es fa sòcia, aportant 100 euros, i quan marxa, si vol marxar perquè triga massa o perquè ha trobat una altra cosa o perquè el que sigui, aquests 100 euros se li tornen. Aquesta aportació de capital per ser soci expectant és de 100 euros. I a més es paga una quota anual durant 18 mesos de 5 euros al mes, és a dir, 90 euros en total, que aquesta quota no és retornable. Aquesta no és retornable. Diguem que el soci expectant és aquella persona que vol ser soci usuari més endavant i fa aquesta aportació de capital per ser soci de 100 euros retornable, i la quota. Després hi ha altres figures com el soci col·laborador per objectius,
que són entitats del tercer sector o entitats o fins i tot empreses que tenen algun objectiu en comú o en sostre cívic o en la fase en concret, el projecte en concret pel seu entorn o la seva realitat. I després hi ha soci col·laborador inversor, que són aquelles persones físiques o jurídiques que volen invertir en la cooperativa en forma d'un títol participatiu. Per exemple, la cooperativa emet títols participatius a partir de 500 euros amb un interès que va des de l'1,75 al 4% en funció de la quantitat. Si són 5.000 euros a 10 anys o 10.000 euros a 5 anys. Llavors, aquests diners es fan servir per complementar el que costa avui en dia molt, que és trobar finançament. Què complementa això? L'aportació de capital pròpia dels socis o el finançament que es pugui trobar a través de FIARE, de Banquètica, que està aquí al costat, de la qual també som socis cofundadors amb molta més gent. Bé, llavors també els socis pactant, a part de rebre un newsletter, també té un carnet de soci amb descomptes amb el món cooperatiu i l'economia social i un assessorament gratuït en temps en relació a l'habitatge. Per exemple, a vegades alguna persona troba d'habitatge o està buscant habitatge perquè troba un patrimoni en desús ell mateix a través d'una base de dades de 2.000 habitatges i locals buits a Barcelona. Aquesta persona troba un habitatge buit i fa servir el servei de sostre cívic per mediar amb el propietat, en trobar la propietat i arribar a algun acord. Després miraré, molt breument intentaré, això m'ho salto perquè si no ja veig que m'allargaré. Mira, per exemple, aquest és un projecte a Barcelona. Això és el barri de Sarrià-Sant Gervasi. Aquí al costat hi ha la casa de Pau Gasol, és a dir, és un barri alto, diguem, i, bueno, una broma que i llavors és una casa que estava durant més de 15 anys buida, havia estat ocupada 2 vegades, el propietari pagava 365 dies de seguretat i aquí a partir es va detectar el propietari a Mallorca, va venir aquí amb el seu advocat després de parlar per telèfon i es va proposar, en comptes de tenir això buit, que li gastis 40.000 euros en advocats, que paguis 365 dies a l'any, per què no cedeixes durant un temps, en aquest cas durant 15 anys, en aquest cas, a la cooperativa d'habitatge, la cooperativa es responsabilitza de rehabilitar-lo, de l'assegurança, de tot dintre del marc de la cooperativa. Nosaltres busquem uns usuaris que s'estimen molt de la cooperativa i que mai faran res mal contra la cooperativa i cuidaran molt bé la casa. I tu, al cap d'aquests 15 anys, tens la casa en bon estat i, a més, a partir de cert any, en aquest cas, reps un cànon anual de més a més. Clar, això és Barcelona. I així es va aconseguir, i ara estan vivint allà 6 famílies en cohousing, amb espais comuns individuals, amb unes vistes del mar espectaculars a Barcelona, a Sant Gervasi. Per 200, al final són 225 euros més família, tot i que els primers 4 anys estan pagant 20 euros, perquè estan amb el procés de rehabilitació, que l'estan fent ells en part, o ja el tenen quasi fets ells en part, amb l'ajuda de la cooperativa, ja sigui l'ajuda la que faci falta, la de firmar un butlletí, la de fer un projecte, la de demanar permisos, és a dir, la que aquell grup necessiti. Si aquell grup és autogestionat 100%, doncs no necessitarà potser res, només el marc legal o jurídic, o si necessita un projecte de causa en mà perquè no vol fer res i vol que li faci tot, doncs també. Llavors, diguem que la cooperativa actua des del punt de vista del grup de persones o de les persones sòcies respectants com una caixa d'eines que pot fer servir, ja sigui esperant que arribin projectes a través de la llista o del fòrum que hi ha, o ella mateixa activament buscant projectes amb el suport de la cooperativa.